Quintana, que és la responsable del mòdul de recuperació de Can Balasc, us farà quatre paraules. Deixarem anar a un seguit d'animals que han entrat al centre entre l'any passat i aquest any. Alguns de l'any passat que encara no estaven prou bé i ara ja es poden deixar anar. Deixarem anar a pardals, hi ha tórtores, a les turques, hi ha un tudó, hi ha dos xuriguers i hi ha tres mesles. I com que aquest any és l'any de la biodiversitat, a més de més d'ocells, deixarem anar un llangardaix, un llangardaix ocel·lat, força gran, val? Tenint en compte el que trobem. Us l'ensenyaré, però el deixarem anar... Aquest no el deixaran anar els nens, perquè s'ha de deixar anar en una zona tranquil·la i bueno, us l'ensenyarem, que el veieu tots, i després el deixarem anar a part. Els ocells sí, que suposo que us heu apuntat i cada nen pues, el deixarà anar l'ocell, d'acord? Ara mateix procedirem a fer el sorteig dels números i la mateixa vegada que agafem els ocells direm als nens que han de venir. Una mica de paciència i sort. Moltes gràcies.